Més de 150 vivendes que han quedat afectades i fora del nou pla urbanístic siguin adherides dintre, siguin desafectades i es tiri endavant el projecte de protecció i desafectació total del nucli antic de Sant Andreu. Ahora parece ser que el gobierno municipal tiene de pronto 21 millones para empezar a derribar casas y convertir un pueblito como es Sant Andreu, guapo, con sus calles estrechas, como se ve, pues en una especie de cosa moderna que no nos interesa a ninguno. Heretges, perquè l'heretgia a l'era capitalista són els bitllets de metro que regalen a un desconegut perquè em dóna la gana. És el compromís d'uns monjos amb l'amor i la vida. Són les baules humanes que enllacen cadenes i salven les cases del casc antic del meu poble. Sònia Moy Gamboa.